Benvingudes, benvinguts. Aquesta petita animació, aquest petit walk cycle, és l'objectiu d'aquest segon exercici d'introducció a l'animació 2D i el farem partint d'un acting de referència, d'un petit fragment d'un vídeo que es diu 100 Ways to Walk del polifacètic i gran Kevin Parry. Obrim Blender en l'espai de treball d'animació 2D i aprofitant que tenim el català traduït que el tenim traduït al català la seva versió completa, ho aprofitarem, aplicarem el català com a idioma d'ús de Blender i una altra cosa que faré abans de començar a treballar és activar-vos aquest petit afegitó de codi, aquest petit add-on que us permetrà veure en tot moment, en aquesta part inferior esquerra, tots els shortcuts de teclat i ratolí que faig servir en cada moment. El que farem tot seguit és definir ja el nostre llenç de treball. Definirem un llenç de 512 per 512 píxels, una animació a 30 frames per segon d'una mica més d'un segon de 33 frames. Tot seguit el que farem és importarem aquest vídeo de Kevin Parry, un vídeo que es diu 100 Ways to Walk, que el podeu trobar a internet, a YouTube, al seu canal de YouTube de Kevin Parry, realment un grandiós personatge, un artista que ens ofereix una quantitat de referències i d'inspiració a tots els animadors que en aquest cas no tenen preu. Evidentment li hem demanat la seva autorització per fer servir el seu vídeo en el nostre tutorial, una cosa indispensable a l'hora de fer servir continguts a tercers, encara que sigui amb finalitats no comercials com és el cas. En aquest cas l'hem capturat amb OBS i el que farem és importar-lo com a un pla a Blender, importar imatges com a plans, buscarem a la nostra documentació gràfica aquest vídeo de Kevin Parry, l'únic que canviarem seran les unitats de Blender, importem i aquí el tenim. En principi veiem un quadre gris, és un pla on hi hem apejat aquest vídeo, però veiem que si avancem a la línia de temps ens comença a displayar. La idea és que desfacem els frames d'aquest vídeo de forma que el moviment que ens interessa comenci al frame 1 de la nostra petita animació. Per fer-ho ens anirem al material i ens anirem a la textura, en aquest cas al vídeo que està mapejat en aquest pla. I el desfassarem 2156 frames i veurem que efectivament ja el frame 1 ja ens apareix l'inici d'un moviment, en aquest cas el moviment Confident, que l'anomena així, i el que farem abans de continuar és escalar aquesta imatge de referència i moure-la un palet al centre del nostre llenç. Efectivament, aquesta seria una bona ubicació d'aquesta imatge de referència. I sense més, aniríem ja a organitzar abans que tot, perdoneu, tot aquest material. A la col·lecció li diríem Walk Cycle, dibuix. En aquest cas hi hauria l'estroke, crearíem una nova col·lecció que la posaríem al mateix nivell que el dibuix, que es diria Walk Cycle Ref, de referència. Posarem un espai correcte i introduiríem aquesta imatge de referència d'en Kevin Parry. Sense més ens anem al nostre stroke i començarem ja a dibuixar els frames, a calcar, per dir-ho d'alguna manera, els frames d'aquesta petita animació. Ens anem a mode dibuix, el primer que farem serà definir un radi de 50 al nostre pinzell, una força màxima, desactivarem la pressió del nostre tablet i suavitzarem al màxim el nostre traç i el simplificarem una mica. Perdoneu, traç 0,1
per tal que no ens quedi tan carregada tot el nostre processament i la nostra estructura. Començarem, doncs, ja a resseguir una mica les línies bàsiques d'aquest personatge, del que separarem els elements bàsics que serien aquest xandall, i el rostre farem una mica que es vegi el nas, la boca, el perfil dels cabells i els orificis una mica de l'orella i l'ull. Acabem de definir aquests dos peus i el que farem en mode escultura, recordeu, en mode edició, serà acabar d'ajustar una mica aquest traç que contorneja aquesta primera pose d'aquest acting de Kevin Parry. Correcte, que hauríem de fer aquest peu. En mode edició important, intentar en mode vèrtex tancar els traços i ajustar una mica aquest primer keyframe i avançarem 4 frames més i en mode dibuix farem el nostre segon frame, bueno, keyframe en aquest cas, frame clau, fotograma clau. Braç. Aquest perfil al màxim d'ajustat possible. Però sense atabalar-nos d'una forma extrema amb la perfecció, ja que veurem que aquestes petites imperfeccions donaran una vibració especial a la nostra animació. Acabem de resseguir els cabells i ja podem acabar d'ajustar aquest traç amb aquesta eina brutal. L'Sculpt Mode en aquest cas aplicat a aquest workflow d'animació 2D. Brutal el Blender, brutal. Ens agrada molt. Correcte. I sense més avançaríem 4 frames més, perdoneu, en mode dibuix i continuarem. El procés de resseguir aquesta altra fotograma clau.
boca, nas... Acabaríem de fer aquest braç aquí. Aquesta cama. Aquest peu. Aquests plecs al xandall interessants també, del xandall. Vale. I en mode escultura acabem de modelar aquest traç. Edició. Borrar aquest punt, suprimir. Suprimir, no, aquest el mourem. I aquest el podem acabar de tancar. Molt bé. Avancem 4 frames més i en mode dibuix el que farem és continuar. Amb el perfil d'aquest personatge. Perfecte. Una mica el nas, la boca i la barbeta. Aquests 2 punts. I passarem a editar aquesta part d'aquí, ens ha quedat una mica xunga. Amb l'escultura acabem de ajustar-nos el nostre personatge. Escultura. Efectivament, jo crec que ja ho podem deixar així. Va, allargarem una mica més aquest peu. Molt bé. Avancem 4 frames, mode dibuix. I ja tenim aquesta cama estiradíssima, perfecte. Aquest braç que se'n va endavant.
aquesta altra cama. Peu. Aquests orificis. I aquí ja podem començar a editar aquest traç. Que ens ha quedat en alguns punts una mica deformat. Aquest avantbraç. A veure, modificació que hi ha aquí. Movem aquest una mica. Aquest també. Moda escultura. Acabem de modificar aquest. I bàsicament ja podríem passar al següent keyframe. Moda dibuix. Molt bé. Aquest xandall. Farem el cap. La boca. Coll. Aquest perfil del cabell i l'orifici de l'orella. Només queda el peu. I editarem una mica el traç. Perfecte. Sobretot aquest que es tanqui. Borrarem aquest punt. Acabem d'obrir aquest. Borrem aquest. Aquest també. Moda escultura. Vale. Aquest avantbraç. Vale, aquesta també la veig bé. Aquí podríem fer una mica més el taló. Aquí. I únicament aquí moda edició. Avancem 4 keyframes més. En moda dibuix. I
Dibuixarem aquests. Només això. Aquest peu que intuiríem que va aproximadament així. I aquest braç... Vale. Iopa! Hem de fer el cap... Aquesta part de l'espatlla... Orelles... Nas... Boca... Sense més, no estructura... Estirarem una mica la barbeta aquí, que ens ha quedat molt... Ja fem el tupper, el nas... Que no quedi tan bèstia... Això... Acabem de tancar una mica això... I aquest peu, li donem una mica de forma de peu. Vale. 4 keyframes més, el nostre ja penúltim frame. Finalment aquest braç que surt d'aquí aixixarem una mica per donar-li una mica més d'expressivitat. La boca, el nas... Vale. Anem a editar-lo. Ja ho tancarem una mica més. Aquest peu també, ens hem deixat aquí aquest dibuix, peu, que l'afegim amb un plis. Vale, finalment ens anem ja al darrer frame, darrer keyframe també, en aquest cas coincideix. Aquesta cama.
Epa. Peu. Una mica de zoom. La boca. Epa. La boca. Nas. El perfil dels cabells. Vale. Els orificis. I ja tindríem estructura. Aquesta espatlla. Definiríem una mica més el bessó aquí. Que ens quedi això tancat. I aquest peu una mica més punxegut. Ens acabarem de currar aquest últim keyframe, aquest últim frame, i veuríem que si cliquem ja a l'espai i amaguem, traiem l'ull, veuríem que ja tenim la nostra animació feta. Veuríem que hi ha un petit problema en els orificis, en aquest cas del keyframe 5, cap problema, tornem a activar la nostra referència. Ens anem a mode dibuix i posaríem aquests nostres keyframes. Tornem a desactivar aquesta imatge i comprovem que la nostra animació estigui aproximadament acceptable. Més o menys la donaríem com acceptable, i tot seguit el que passarem a fer és a donar una mica de color al nostre personatge. Per fer-ho, el primer que farem és canviarem de la part del nostre dels nostres ompliments, i anirem a Fills, agafarem un Solid Fill, en aquest cas farem servir aquesta eina que és la d'omplir, pintarem per Vertex i haurem d'anar, tal com hem fet, dibuixant keyframe a keyframe, recordem la fletxa superior i inferior, i anirem pintant amb el color, en aquest cas, que ens interessi. Per exemple, podem agafar aquest color pel vestit, pintar es fa fent doble clic, aquest per les pells i aquest pels cabells. Avançaríem de keyframe, cabells, pell i vestit. Hem de mirar que sigui el mateix color perquè no hi hagi cap salt cap fallo de rècord. En aquest cas crec que m'ha agafat aquest, no? Per pintar. Sí. Vale. Llavors seria un altre keyframe, aquest. Aquest, les pells. Vale. Val. I el vestit. Pells i cabells.
Pells... Vestit... Pells... En aquest cas tenim aquest petit problema que resoldrem canviant la precisió 2. Cliquem, ja ho tindríem. Pells... Cabells... Aquí veiem cabells... Pells... Vestit... Keyframe... Vestit... Pells... Si cliquem a Play, efectivament ja veiem que tenim aquesta animació d'aquest Walk Cycle a punt ja per exportar, per guardar primer amb un MP4. Ens anirem a la icona de la impressora i el que farem és definir un nom de sortida primer. A la carpeta temporal mateix li posarem, anomenarem el nostre arxiu de sortida com a Walk Cycle i en aquest cas establirem que sigui un vídeo amb una gestió amb una codificació MP4 que ja ens surt amb el còdec H264. En aquest cas, sense més, el que faríem és clicar a la finestra de render o revelar en català i clicar a executar aquest render. Una primera cosa que veiem, què passa aquí? Se'ns displaya també el revelat, el render, el vídeo de fons. Com podem arreglar això? És molt simple, ens anem al nostre panell de capes, a la nostra escena, i a part de desactivar l'ull, hem de desactivar la càmera també, el revelat d'aquesta imatge. Veiem que si tornem a executar l'ordre de revelat, ja efectivament se'ns mostrarà la nostra animació de forma correcta. Per veure-la, anem a visualització de l'animació i veiem que efectivament la tenim aquí i també la tenim aquí a la nostra carpeta de sortida, a la nostra carpeta temporal. Una segona cosa que farem, tal com vam fer a la Bouncing Ball, és fer que el fons sigui transparent i exportar els PNGs per tal de poder incorporar aquest gràfic amb un fons amb el nostre motor preferit en cas que el volguéssim seqüenciar per algun tipus de joc. Per fer-ho, primer ens anirem, canviarem de motor de render, ens posarem a Cycles, li posarem només hi hagi una mostra, desactivarem el soroll, el llindar de soroll, que tampoc desorolli, i en aquest mateix panell, a l'apartat de pel·lícula, li posarem que sigui transparent. Aquí no veiem que sigui transparent, però si cliquem al mode de visualització de render, veiem que efectivament ja tenim aquest fons transparent. Per què? Perquè veiem aquests quadrets, que és com es representa la majoria de softwares de generació de continguts gràfics al canal alfa o canal de transparència. Un cop hem definit aquest fons com a transparents, anem un altre cop a la finestreta d'agressió, també una traducció des del meu punt de vista una mica massa forçada, i el que farem és canviar el nostre format de sortida, en aquest cas li posarem que sigui un PNG, i molt important en aquest cas que es tracti d'un seriat de PNGs que contenguin el canal alfa. En aquest cas clicarem a l'RGBA, a Red, Green, Blue, els colors dels píxels més A del canal alfa de transparència, i el que podríem fer és reduir encara més el format de sortida. En cas de que sigui un joc tipus pixel art no caldria un format tan gran. En aquest cas
li posarem 256, encara que des del meu punt de vista sigui 256, perdoneu, sempre en potències de 2, important. Li posarem 256, encara que des del meu punt de vista és un parell massa gran, però bueno, a tall d'exemple, simplement farem que això sigui així. Ho deixarem aquí a la mateixa carpeta, amb el mateix nom, no se solaparan els arxius perquè són formats diferents, i en aquest cas, un cop definits aquests formats de sortida, també faríem el mateix. Revelaríem l'animació. I veurem que quan acabi, efectivament ja ha acabat, veurem que tenim aquí tots aquests keyframes, una cosa, en aquest cas, que ens hem deixat de fer, és revelar o només els keyframes. En aquest cas, no ens calen tots aquests PNGs, sinó que únicament el que farem és revelar cadascun d'aquests keyframes. O sigui, només renderitzarem el frame 1, el 5, el 10, així successivament fins al número 34. Per tant, el que li hauríem de dir és que ens renderitzés o revelés només un de cada 1, 2, 3, 4 frames. Per tant, això ho podem definir a la finestreta de ritme, a l'interval de fotogrames, li posarem 4. I ara sí, tornarem a clicar revelar animació. I veuríem ara sí que a la nostra carpeta temporal tindríem ja només aquests keyframes que serien els que ens interessarien per la nostra animació, diguéssim, serien els keyframes o sprites que ens interessarien a l'hora de seqüenciar en el nostre joc. Per empaquetar aquests sprites amb una sprite sheet, recordeu, hi ha diverses aplicacions. Una que jo faig servir tot sovint és una de Code and Red, que es diu Free Sprite Sheet Packer. En aquest cas ens posa aquest layout que borrarem, afegirem els nostres sprites de la carpeta temporal. En aquest cas al nostre ordinador. Veuríem que els tenim tots, se'ns displayen d'aquesta manera. En aquest cas nosaltres hi posaríem un layout horitzontal, que seria el que diria millor visibilitat i el més comú a l'hora d'importar sprite sheets. I simplement ja descarregaríem aquest PNG, el posaríem a la nostra carpeta temporal i l'anomenaríem també World Cycle Sprite Sheet. El guardaríem, aquest PNG, i el que veuríem és que finalment ja tindríem aquesta sèrie d'elements, el nostre MP4, el nostre vídeo MP4 amb aquest Walk Cycle, els nostres sprites a l'hora per poder-lo seqüenciar al nostre motor gràfic preferit i l'sprite sheet per tal d'importar-lo, per tal d'importar aquests sprites de forma d'una manera ràpida al nostre motor de render preferit. En aquest cas, ens quedarem, aquest exercici l'acabarem aquí. I espero que us hagi interessat i que us sigui d'utilitat aquest exercici a l'hora de poder-lo aplicar a les vostres necessitats a l'hora de crear continguts gràfics per seqüenciar jocs. Us remeto, doncs, al següent vídeo.